La Diputació ja ha fet entrega al consistori dels 5.000 euros amb què està dotat el guardó, aportant així el seu gra de sorra a la preservació d'aquest medi natural. Els temporals i llevantades de l'últim any han obligat a reajustar el pla Platja Viva, que es va començar a dissenyar abans del Glòria. Actualment s'ha donat continuïtat al sistema de dunes entre els sectors de botigues de mar i el Vinyet, completant l'estructura iniciada al parc de Vora Mar. D'aquesta manera es vol compatibilitzar la salut de la platja amb el seu ús turístic. Sense deixar de banda l'importància econòmica que evidentment té les platges en tots els municipis turístics, però que cal que en el centre de la gestió hi posem el sistema natural i no el sistema econòmic. Es tracta d'un projecte molt complet i amb un benefici mediambiental molt important i que s'emmarca en un àmbit tan actual i tan necessari com és la lluita pel canvi climàtic.